Hernáiz patrocina este informatiu. €6,3 milions d'euros per a rehabilitar a Gandia les cases de Ferroviaris i del carrer Safor. Pressupostos 2023, inversió en infraestructures i sectors productius i ajudes a persones vulnerables. Després d'uns mesos en què res s'ha sabut d'este tema, es reprèn de nou el procés per a realitzar una intervenció urbanística sense precedents, tant en els habitatges de Ferroviaris, al districte de Corea, com en dos blocs del carrer Safor, en el Raval. La Generalitat acaba de donar llum verda a una inversió milionària de 6,3 milions d'euros procedents dels fons europeus Next Generation, amb els quals es cometrà la transformació global de 319 immobles. En el cas de Ferroviaris, a més d'una intervenció a l'interior de les cases per a millorar l'eficiència energètica i la qualitat dels habitatges, també es millorarà l'entorn urbà. En esta actuació, fins i tot es planteja la possibilitat de reservar un espai en la via pública per a fer un ús privatiu, on es situarien ascensors per a estos blocs de pisos. Estem ja, en este moment, elaborant el contracte per a seleccionar l'equip d'arquitectes que redactarà el projecte i una vegada redactat, licitarem l'obra, perquè no volem deixar passar més temps, volem que aquestes actuacions siguin el més immediates que pugui ser, en qualsevol cas, actuacions ràpides en el temps, perquè pensem que són barris que tenen una necessitat immediata d'actuació i de consideració per part de l'aportació econòmica de la ciutat. Encara que la intenció és que la reforma d'estos habitatges es pugui escometre sense necessitat que els propietaris hagin d'abandonar temporalment les seues cases, l'alcalde de Gandia reconeixia que serà necessari estudiar cada cas en concret. Respecte al muntant al que hauran de fer front aquestes persones per a fer les obres, José Manuel Prieto ha indicat que les ajudes aconseguiran un 80% del muntant global, fins i tot la totalitat de la inversió necessària si parlem de graus de vulnerabilitat elevats. En un principi no se contemplava que hi haguera que abandonar els blocs de vivenda, però hi hauria que veure, en el cas de la intervenció final del carrer Ferroviaris, quin és l'abast, perquè sí que parlàvem d'alguns blocs de vivendes que tenien un deteriorament superior a altres, i és possible que en alguns blocs de vivendes la intervenció de les teulades hagi de ser immediata i hagi de ser d'una manera més profunda. Tant la responsable d'Habitatge i Regeneració Urbana de Gandia, Amparo Victoria, com la presidenta de la Junta de Districte de Corea, Imma Rodríguez, s'han felicitat per aquestes ajudes. És una molt bona notícia poder rebre aquesta subvenció dels fons europeus que ens permetrà accelerar la rehabilitació d'habitatges a la nostra ciutat. Què vol dir això? Pues que la gent que estigui així, que estigui en aquests pisos, tindrà una major qualitat de vida, un entorn més amable, més sostenible, més humà. I sempre ja dic que molt contenta d'aquesta inversió. El govern local de Gandia ja té llest el pressupost municipal de 2023, uns comptes que ascendixen a 95 milions d'euros i que esperen el vistiplau del Ministeri d'Hisenda, ja que recorden el consistori està immers en un pla d'ajust. Uns pressupostos que continuen apostant per la inversió en infraestructures, l'ajuda a les persones més vulnerables i el suport als sectors productius. El regidor d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, ha desgranat les principals línies d'estos comptes públics que ja tenen l'aprovació d'intervenció. Uns pressupostos per a l'any vinent que reforcen l'àrea de serveis bàsics i serveis socials i que continuen apostant pel turisme a les àrees de regeneració urbana o el teixit associatiu i productiu. En aquest sentit, Salvador Gregori ha avançat que hi haurà una nova edició, la tercera, dels Xecs Consum, per a continuar impulsant el comerç. La tercera edició de Xecs Consum, però aquesta nova vegada no va ser en el finançament de romanents de tresoria, no. Volem que directament, a partir, només acaben les rebaixes de febrer, si pot ser a principis de març o a mitjans de març o només passen falles, n'hi hagin una tercera edició de Xecs Consum, perquè acabarem d'apuntalar la dinàmica del comerç que, a pesar de los pesares, en esta ciutat està aguantant molt més que dignament. Tot això ha complementat amb les inversions que des de l'Ajuntament de Gandia han gestionat per a continuar impulsant el creixement econòmic de la ciutat i que repercutisca alhora en infraestructures que atraguen ocupació i generen oportunitats. El vicealcalde Josep Alandete ha apuntat que tancar estos comptes municipals ha sigut fruit de l'acord de govern que treballa en sintonia i també gràcies a la rebaixa impositiva que s'ha aconseguit. I tot això gràcies a la flexibilització que s'ha aconseguit per aquesta
aquesta rigorositat en el pressupost i la bona gestió, amb 2 milions de rebaixa impositiva que podem també incloure en el pressupost del 2023. I que per 8è any consecutiu aportem aquest projecte de pressupostos a l'espera que el Ministeri d'Hisenda ens doni aquest vistiplau. Caminem cap a un nou model turístic? Fins a quin punt està Gandia preparada per a ser un referent com a destinació turística en els propers anys? Són preguntes que hem tractat de respondre en el programa L'Anàlisis, de Teresa Fort i Radio Gandia Ser. El responsable de turisme de Gandia, el socialista Vicent Mascarell, ha indicat que el canvi climàtic, malgrat els efectes negatius que implica, pot facilitar que es prolongui la campanya turística en comptar amb més dies en què les temperatures són altes. És veritat que el canvi climàtic és una realitat, una greu i penosa realitat, però per a nosaltres es converteix en un element positiu, no? I també la temporada estival està allargant-se en la medida de que el mes de juny és un mes d'agost. Pel que fa al portaveu del Grup Popular en el Consistori Gandia, Víctor Soler, ha qualificat de poc ambiciosa la política turística que està duent a terme l'actual govern local. Perquè la gent té el seu apartament i, lògicament, ha fet una inversió potent i té que anar a estiuetjar, a veranejar, i per tant va a l'apartament, en Setmana Santa i Pasqua el mateix, i ara tinguem en ple mes de desembre o de novembre o de gener o de febrer la platja que pareix un cementeri buida, morta i sense activitat. Per tant, aquest nou turisme que alguns somnien per la nit i després diuen així en els debats o en les declaracions públiques no existeix, i no existeix perquè no s'han fet accions decidides per tal de cercar aquest nou perfil turístic. El vicealcalde de Gandia i titular d'Urbanisme, Josep Alandete, ha valorat els diferents projectes de millora de l'espai urbà que estan executant-se en el districte marítim i que representaran un atractiu més per als potencials visitants. Són moltes les inversions que s'estan realitzant i els projectes per a que es desenvoluparan al llarg dels anys propers en la platja. Evidentment, el PRI de nuclis primitius és un, pel qual s'aconseguiran més dotacions i s'anirà en la senda de la renaturalització i la millora de la trama urbana més antiga en la platja. El pla de barris presentat per l'Ajuntament d'Oliva per a millorar i rehabilitar l'entorn urbà de la carretera de Gandia fins a l'inici de Gabriel Siscar ha aconseguit la subvenció màxima a la qual optava. 3,7 milions d'euros dels fons europeus Next Generation, que se sumen a l'aportació de 400.000 euros del consistori i que es complementen amb altres ajudes que suposaran una inversió de 4,6 milions. Un projecte de millora urbana que busca la sostenibilitat ecològica i social d'esta zona que millorarà la qualitat de vida dels veïns. Un total de 359 habitatges amb més de 50 anys d'antiguitat es podran beneficiar d'esta subvenció per a millorar en matèria d'accessibilitat i energia. Unes actuacions que es podran desenvolupar fins a 2026 i on els propietaris d'aquestes vivendes hauran de fer una aportació mitjana de 1.400 euros per família, ja que les obres de rehabilitació estaran subvencionades en un 87% de mitjana. L'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, ha mostrat la seva satisfacció per aquesta inversió i ha apuntat que hi haurà una oficina perquè els veïns puguen tramitar les ajudes. I es traduirà en, a més d'aquestes millores de lo que és de la zona urbana de Contesa Mayans i aquestes vivendes que es comprenen des de la carretera de Gandia fins a la carretera de Gabriel Siscar, també tindrem una oficina que farà aquesta gestió, el que ens donarà l'oportunitat de poder-ho tramitar d'una manera més àgil i més senzilla, assessorant a la gent que es puga beneficiar. Són per a edificis de més de 50 anys. Per part seua, la regidora de Gestió i Disciplina Urbanística, Joana Sintimbrean, ha afegit que este projecte inclou la reurbanització del carrer Comtessa Mayans per valor de 400.000 euros. De la mateixa manera, la regidora de Compromís ha destacat que es tracta d'unes ajudes molt importants per als veïns perquè amb una xicoteta aportació poden optar a una rehabilitació important dels seus habitatges. Es tracta, en definitiva, d'una millora substancial de tota aquesta zona i de tot el barri. Les actuacions en els habitatges estaran subvencionades en una mitja d'un 87%, per tant, amb una xicoteta aportació de 1.400 euros per família, es traduirà en unes obres de millora d'aquestes finques i d'aquests habitatges per valor de 11.000 euros de mitja. Per tant, són unes ajudes molt convenients.
El projecte de sostenibilitat turística de les passarel·les dunars d'Oliva ha arribat al Parlament Europeu. Amb motiu del fòrum El sector turístic dinamitzador d'una economia sostenible, la vicealcaldessa Anna Morell ha presentat als europarlamentaris esta proposta, que espera una valoració positiva per aconseguir el finançament dels fons Next Generation. Un projecte valorat en més de 2 milions d'euros i que planteja connectar els 9 quilòmetres de platges d'Oliva. La vicealcaldessa ha destacat que este disseny ha comptat amb una molt bona acceptació per part dels europarlamentaris en les jornades centrades de turisme sostenible, perquè esta proposta ha encaixat a la perfecció. Anna Morell considera clau sumar esforços perquè Oliva aconseguisca la partida pressupostària necessària per a impulsar esta passarel·la. També la socialista ha destacat que esta actuació és una manera d'apostar per l'eficiència energètica que a més connecta les ciutats i a les persones i que serveix per a gaudir de l'entorn natural que suposen el 80% de les platges d'Oliva. Una vegada més, la Festa Esportiva per la Inclusió torna a ser un autèntic èxit. I és que la novena volta a peu d'Espurna, que es va viure dilluns, van participar uns 600 atletes de tota la comunitat valenciana, juntament amb molts voluntaris que van voler acompanyar els corredors i corredores. A la part purament esportiva, va haver una fita històrica de la prova, i és que per primera vegada una dona passava primera per meta. És el cas d'Empar Vizcaíno, una atleta amb discapacitat intel·lectual de la Fundació Espurna, que s'ha convertit aquest dilluns en la primera dona guanyadora absoluta de la volta a peu a Espurna. En la categoria masculina, el primer en arribar a meta va ser Miguel Ángel Escribano, del Centre de la Salut del GMSI. Així, pues, una nova edició per la diversitat i la inclusió de persones amb discapacitat que es va tornar a convertir en una festa on tot el món va voler participar. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.